Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Més de 90 accions conformen el pla d'actuació municipal que el govern de l'Aldea ha presentat per al mandat actual i amb l'objectiu de millorar els serveis públics i equipaments urbans i incidir al mateix temps en la qualitat de vida dels aldeans. L'alcalde, Xavier Royo, destaca els tres eixos en què es divideix el PAM. Els principals objectius que té el Pla d'Acció Municipal per a aquesta legislatura, primer, és millorar urbanísticament el nostre municipi, potenciar la promoció econòmica i també estar preparats com a municipi per afrontar el canvi climàtic i la transició energètica. Un dels apartats més importants d'este PAM és el que fa referència a la via pública, on es continuarà renovant l'Avinguda Catalunya al barri de l'Hostal i també al de l'estació. A més, contemplen urbanitzar el tram urbà de la carretera de Tortosa i dotar d'un voral per a vianants i ciclistes per connectar l'Arrabal de Sant Ramon i la zona de l'estació de ferrocarril. Una de les principals actuacions que volem fer serà la connexió de l'Arrabal de Sant Ramon amb l'estació del tren amb el nucli urbà perquè es pugui anar totalment en seguretat tant als vianants com als ciclistes. I dins d'aquesta obra, dins d'aquesta gran obra, també el que farem que urbanitzarem part de la antiga carretera de Tortosa, sobretot el que és més entrada del poble. El PAM també preveu l'organització i millora de diversos carrers i places, així com la pavimentació de camins rurals i diversos aparcaments com el del cementeri o el del CAP. Als Ravals es continuarà amb l'expansió de la xarxa d'aigua potable, l'ampliació de la fibra òptica i la millora de l'enllumenat. També pretenen soterrar diverses línies elèctriques i la connexió de l'estació depuradora dels polígons. Quant a la imatge de poble, el PAM preveu incidir en la seguretat ciutadana i la pacificació del trànsit, especialment en zones escolars. Entre altres actuacions, l'equip de govern de l'Aldea també vol remodelar els antics pisos de la Renfe i convertir-los en habitatge social, pisos d'acollida i entitats. Les primeres accions s'hauran de veure reflectides en el projecte de pressupostos per al 2024, que està previst s'aprove a finals de novembre.